El mercat t'ofereix un producte fresc que cap altre establiment et pot oferir. El mercat t'ofereix un ambient, t'ofereix un escenari que possiblement no trobis en cap altre lloc, no? I aquest sentiment de nostàlgia, aquest apropament del producte d'una manera tan amable i de la manera que ho fa el mercat, doncs crec que no hi ha res més que s'hi assembli.